La unitat de trànsit de Girona està ubicada al Cap Güell i atén persones cada dijous de les 8:30 del matí fins a les 2. I el que busca una mica és fer l'acompanyament des d'un punt de vista biopsicosocial de totes les persones trans que vulguin entrar en el nostre acompanyament i també de les seves famílies. Per accedir a la unitat de trànsit de Girona existeixen dues vies. Una via una mica més oficial a través dels equips d'atenció primària, que tant poden ser metges de família com pediatres, que ells ja tenen la seva via perquè nosaltres els hi donem hora, i també una via directa que seria a través d'un mail. El mail seria transit.girona.x@gencat.cat i nosaltres contestem sempre en el període de 2-3 dies i donem visita segons quines siguin les demandes, les sol·licituds específiques que la persona ens faci. Atenem no només professionals prescriptors o metges, que serien ginecòlegs, endocrinos i pediatres, sinó que també intentem abarcar totes les necessitats que puguin tenir les persones trans i els seus familiars des de l'àmbit més social, a nivell de treball social, i també des de l'àmbit psicològic si ho necessiten amb professionals del món de la psicologia.